10:28 en este punt del programa saludem de nou el nostre convidat d'avui, Joan Sabater, que és el candidat del PSC al Senat per Tarragona i les Terres de l'Ebre. Bon dia de nou. Bon dia, gràcies. Com porta la campanya? Què tal aquests primers dies de campanya electoral, de nova campanya electoral? Sí, bé, és una campanya que encara tenim molt recent la campanya anterior, no? Apenas 6 mesos després, vull dir, tornem a estar al carrer parlant amb la ciutadania i tombant per tot el territori i per tots i cada un dels nostres pobles. D'entrada, bé, la gent estan descontents perquè hem de tornar a eleccions, això és una cosa coneguda, però jo crec que l'opinió pública, molt poca gent era partidària de tornar a eleccions i per tant l'esforç estem fent d'explicar per què s'ha de tornar a eleccions i en qualsevol cas quines són les possibilitats de sortida ara i evidentment posant l'èmfasi en que els socialistes som la garantia precisament d'un futur de progrés com hem garantit sempre, no? Els grans moments d'avenç a Espanya des de la recuperació democràtica han sigut els governs de Felipe González i de Rodríguez Zapatero, igual que a Europa. El socialisme democràtic és el que ha impulsat l'estat del benestar i ha garantit el progrés i això és el que estem explicant a la ciutadania, dedicar al sortir a votar el dia 26 i fer una aposta perquè la cosa es resolgui positivament per a la majoria de la població. Hi ha molta gent descontenta per això, pel fet que s'han de repetir aquestes eleccions o s'ha de tornar a votar. Quina explicació se'ls pot donar a aquesta gent que està descontenta? Per què s'ha de tornar a votar? Bé, s'ha de tornar a votar per una qüestió tècnica i política, no? O sigui, les passades eleccions van donar una composició del Parlament espanyol, de les Corts Generals, molt plural. Això no és dolent en si mateix, és positiu. La societat és plural i és més plural que altres vegades. No ha canviat el sistema electoral, simplement és que el vot de la ciutadania ha estat més plural. A partir d'aquí ha donat una composició on ha estat molt difícil lligar una majoria. No hi havia clarament ni una majoria de dretes ni una d'esquerres, per dir-ho d'una manera entenedora. Tant el PP, clarament un partit de dretes com Ciudadanos, que el podríem qualificar de centre-dreta, si es vol, però en qualsevol cas que podien haver sumat, si no recordo malament, sumaven 163 diputats. I una hipotètica majoria d'esquerres sumaria entre el Partit del Socialista Obrer Espanyol, el PSOE, amb Podemos i algun diputat més d'esquerres, en sumàvem 161. Per tant, fins al 176, que és la majoria absoluta, hi havia aquí un decalatge molt difícil de quadrar. Llavors, l'aposta, i és el que expliquem, l'aposta dels socialistes, una vegada Mariano Rajoy va renunciar a acceptar l'encàrrec del rei de forma govern, Pedro Sánchez es va fer per avant. Es va fer per avant en una proposta d'un govern, sobretot que garantís la regeneració democràtica. Calia sumar alguna més que els vots d'esquerres i, per tant, calia fer un esforç per incorporar, com a mínim, aquells sectors de la dreta que representa Ciudadanos, que, si bé amb el programa econòmic teníem diferències, calia buscar punts en comú, almenys en els aspectes de regeneració democràtica, de transparència, d'acabar amb la corrupció, tota una sèrie d'aspectes d'estos podíem coincidir. I, per tant, podia ser una majoria que hagués garantit el canvi en aquest país i hagués garantit, ja dic, una renovació i una regeneració democràtica. No va ser possible, les converses ja es va veure, no? Van anar relativament bé, primer es tanca l'acord amb Ciudadanos, després es tenia pràcticament tancat l'acord amb Izquierda Unida, ja a la taula, s'havia tancat, però quan el senyor Alberto Garzón parla amb Pablo Manuel Iglesias, resulta que en qüestió d'hores es anuncia que no és possible l'acord. A partir d'aquí és evident que hi ha un interès per dos partits que són diferents però que coincidien en l'interès, que és el Partit Popular de Mariano Rajoy i el Partit de Podemos de Pablo Manuel Iglesias, que tenen voluntat de tornar a eleccions perquè pensen que en unes noves eleccions ells podran millorar un resultat que els ha resultat insatisfactori i en cap cas no estan disposats a permetre que hi hagi una nova majoria i un govern liderat per Pedro Sánchez. Aquesta és la realitat i per tant uns i altres voten en contra per 2 vegades de la investidura de Pedro Sánchez i això és el que obliga a tornar a eleccions. Jo crec que aquesta és la descripció dels fets. A partir d'aquí haurem d'intentar que ara hi hagi, si és possible, una majoria més clara, una majoria que entenem que ha de ser una majoria de canvi, una majoria de progrés, perquè si les noves eleccions serveixen per a reforçar el mandat de Mariano Rajoy del Partit Popular significarà estancament en molts aspectes de la regeneració i del canvi que necessita aquest país, però sobretot significarà continuen les polítiques econòmiques i socials que han anat en contra de la majoria i sobretot dels sectors més dèbils de la societat. Per tant, cal aprofitar aquestes noves eleccions per donar el tomb que el país necessita i sobretot per fer una aposta per avançar en polítiques a favor de la majoria, que crec que Pedro Sánchez és el que millor garanteix aquest canvi. Pensa que Podemos d'alguna manera ha forçat aquestes eleccions per intentar el famós sorpasso al PSOE?
No és que ho pensin, estic convençut, no? I no sóc l'únic, jo crec, no? Va ser evident. O sigui, després d'esta situació que he explicat de l'Agora Izquierda Unida, francament encara hi va haver-hi, abans del segon debat d'investidura o de la segona votació, una reunió en aquest sentit quadripartita on es van posar damunt la taula una sèrie de propostes, i quan encara l'equip socialista estava estudiant les propostes de Podemos, ja apareix el seu líder, el senyor Iglesias, dient que era possible el pacte, que el PSOE no havia acceptat les seves propostes i que per tant no hi hauria acord. Em sembla que... I això va ser visible, ho va veure tothom, no van donar ni temps a res, no havien contestat encara al Partit Socialista i ells ja van donar per trencat el pacte. Portaven pressa per tornar a eleccions convençuts de que en unes noves eleccions les coses els anirien millor. I per tant ja veurem el que passarà, però és evident que van forçar una nova convocatòria electoral. Les enquestes diuen que este sorpasso es produeix, que Podemos seria la segona força. Es preocupa? A veure... Seria un fracàs per al PSOE, això? Jo crec que això no passarà, no és que jo qüestiono les enquestes, no? Mira, si això passés no seria un bon resultat per als socialistes, no hi he d'enganyar, per tant no és una bona expectativa de futur, no? Però li dic que crec que no passarà per diverses raons, no? Una sobretot és perquè una cosa és les enquestes que detecten mostres de simpatia, i l'altra és quan la gent va votar, sobretot en les eleccions generals, com quan va votar les municipals, la gent pensa en qui vol que sigui alcalde o alcaldessa del seu municipi, i ara la gent va votar pensant en qui vol que sigui president del govern. I jo crec que, per l'experiència del carrer, de parlar amb la ciutadania i tal, que el senyor Iglesias no desperta precisament confiança entre la població. Hi ha molta gent que s'apropa a nosaltres dient, sobretot, no pactéssiu amb aquest senyor, no el féssiu president del govern. I és que no és que ho digui jo, les enquestes el donen pràcticament tan mal valorat com Mariano Rajoy. Per tant, ell no desperta credibilitat. Una cosa és que els plantejaments rupturistes, plurals i diversos, perquè és una amalgama la coalició d'Unidos Podemos en què uns proposen sortir de la Unió Europea, els altres no, els altres proposen sortir de l'OTAN, els altres no. És una amalgama molt difícil de coure i la prova està en que durant la campanya electoral les contradiccions del programa els hi van apareixent per tots costats. Però ja dic, aquest esperit rupturista en un moment d'una greu crisi econòmica en què molta gent s'ho està passant malament pot despertar simpatia i segurament és el que detecten les enquestes. Ara, d'aquí a que el senyor Iglesias tingui confiança majoritària del poble espanyol per ser president del govern, jo no crec que s'arribi a produir. De fet, aquest fenomen de diferència entre simpatia i vot li ha passat moltes vegades a Izquierda Unida. Izquierda Unida treu pocs diputats, en tenia dos l'última vegada, tot i tindre 1 milió de vots, però el fet que el sistema electoral espanyol es basa en la demarcació provincial, en 50 demarcacions, més enllà de Ceuta i Melilla, fa que perden molts de restos i per tant no puguen sumar tots els seus vots. Però també els hi ha passat molt això, de que una cosa és que la gent mostra una simpatia per un projecte més rupturista, més a l'esquerra d'Izquierda Unida, però quan van a votar pensant en quin govern volen per al seu país, la ciutadania, llavors no els hi han acabat donant el vot. Per tant, jo penso que pot passar una cosa semblant. Per tant, aquí la dialèctica segueix estant entre si el president del govern serà Mariano Rajoy o Pedro Sánchez, i per tant el que cal és intentar sobretot activar l'electorat socialista que està dubtant. L'enquesta del CIS deia moltes coses i tampoc no donava una diferència substancial entre Podemos i el PSOE i tal, però sobretot hi havia una cosa molt important i és que hi havia un percentatge important de potencials electors que encara no sabien si anirien a votar o no. No que estessin dubtant entre qui votar, sinó que no saben si anirien a votar o no. I, evidentment, acabava dient que la majoria d'estos, si anaven a votar, eren votants socialistes. Per tant, tenim aquí una part de l'electorat socialista que ens ha passat moltes vegades, que està desencisat, que pensa que les coses no acaben de tirar i no és que s'estigui plantejant votar a la dreta o votar a l'esquerra populista d'Iglesias, sinó que el que s'estan plantejant és si anar a votar o no, si mereix la pena anar a votar, si aconseguiran que en el seu vot canvien les coses o no. I precisament estem posant tot l'èmfasi de la campanya en convèncer-los que del seu vot depèn precisament que el canvi sigui possible o no sigui possible. Quan l'electorat socialista s'ha mobilitzat, les coses han canviat en aquest país i això és el que esperem que passi el dia 26. Es va perdre una oportunitat en el debat electoral, en el debat A4, de mobilitzar en aquest electorat socialista, perquè dona la sensació que Pedro Sánchez no va acabar de lluir-se. Jo crec que és més aviat una opinió mediàtica que no
que no pas, o sigui, dels opinadors que no pas de la ciutadania, perquè mira, s'han fet moltes enquestes sobre els resultats del debat, molt dispars la majoria d'elles, però segons el mitjà i segons l'orientació del mitjà resulta que guanya un o guanya l'altre. Al Huffington Post guanyava Pedro Sánchez, el del Mundo que vaig intentar entrar a votar no em deixava ni entrar, el de La Razón guanyava Mariano Rajoy, clar, els altres guanyava el Pablo Iglesias perquè van activar totes les empreses que tenen contractades per a inundar de tuits i de vots les xarxes i evidentment en això són els reis, pagant Sant Pere Canta. Bé, jo crec que Pedro Sánchez ho va fer-ho prou bé, el que passa és que un debat a quatre no és fàcil que el guanyi algú, no és fàcil que el guanyi algú perquè és un debat complex, has d'alguna manera batallar en diferents fronts, fonamentalment a dreta i a esquerra, i jo crec que Pedro Sánchez ho va fer bé, va explicar i va ser el més clar al meu entendre, i ja sé que no soc imparcial, en quant a les propostes i el projecte de futur que tenim, i va denunciar, perquè ho havia de fer-ho allí precisament, aquest interès comú entre Mariano Rajoy i Pablo Iglesias precisament d'impedir que el PSOE avance. Hi ha una estratègia de pinça com a l'època de José María Aznar i Julio Anguita reeditada. El PP pensa que llavors hi va funcionar això i de fet han alimentat des de les cadenes mediàtiques properes, com el grup de La Sexta, de La Razón i tot això, han creat un producte polític d'extrema esquerra i per intentar en definitiva debilitar el PSOE. I per això en els discursos del propi PP donen per fet que el PSOE ja no té res a fer, que ja està perdut, etcètera, i que en canvi el senyor Iglesias té moltes possibilitats perquè saben que el seu electorat no li caurà en la tentació de votar el senyor Iglesias i per tant no hi ha problema. Per tant, dic que era un debat molt difícil i jo crec que Pedro Sánchez se'n va sortir-se en molta soltura, va ser un dels que va estar més relaxat, que va estar més clar i que va poder explicar millor les seves posicions. A partir d'aquí, si s'ha mobilitzat o no l'electorat, hi ha algun diari avui que diu que l'electorat socialista s'està mobilitzant, enquestes a la mà, el periòdico mateix. Per tant, jo crec que no ho va dir fer tan malament quan les coses comencen a decantar a la part positiva des del punt de vista de la demoscòpia electoral. Parlem de la campanya en clau territorial. Quins són els eixos programàtics del PSC, del PSOE per a les Terres de l'Ebre? Bé, els socialistes fa temps que hem fet una aposta i que el nostre programa recull clarament una aposta pel creixement econòmic, perquè el nostre territori no acaba sent un territori de quinta, un creixement econòmic que s'ha de basar en la industrialització. Tots els experts sempre diuen el mateix, sense indústria no hi ha creixement econòmic i volem indústria, no a qualsevol preu, però volem indústria, volem les infraestructures que facin possible aquesta indústria perquè així és quan se creen llocs de treball i realment el nostre territori té opció de futur. Hi ha altres formacions polítiques, a dreta i a esquerra, curiosament, que són partidaris de tindre el territori com una reserva, tancat, que no es mogui gaire, etcètera. Nosaltres no compartim aquest criteri, el respectem però no el compartim i pensem que precisament hem de fer una aposta pel creixement. Avui és possible això, les comunicacions han permès acurçar distàncies, ho he dit moltes vegades i en aquest programa també alguna vegada, si algun problema hem tingut des de les Terres de l'Ebre és que hem estat massa lluny dels grans centres industrials. Estem a la línia mediterrània, passen les grans vies de comunicació per aquí, però estem massa lluny dels dos pols de creixement que han sigut sobretot Barcelona, però també València. Estem massa lluny. Clar, aquesta distància en quilòmetres no s'acurça, però les modernes tecnologies de comunicació, no només telemàtica, sinó també el ferrocarril o les millors carreteres que podem tindre avui, autovies i autopistes, poden permetre precisament acurçar en temps, acurçar allò que tècnicament se diuen les isòcrones, aquelles línies que uneixen els punts que estan a la mateixa distància en temps d'un altre, permeten reduir aquestes isòcrones i, per tant, connectar-nos bé en els ports de Tarragona, de Castelló, de Barcelona i de València, comunicar-nos bé amb la Vall de l'Ebre i, per tant, posar en valor aquesta posició geogràfica que tenim de cruïlla d'una zona extensa, però que només té valor logístic si realment està ben comunicada. Per tant, la nostra aposta clarament és no només activar el corredor mediterrani, el corredor que sobretot és un corredor ferroviari d'una xarxa transeuropea, del que tant se'n parla i n'hem parlat aquesta campanya, i és una aposta clara dels socialistes des de sempre. Nosaltres mateixos vam ser els que vam proposar des de l'oposició, l'Ajuntament de Tortosa, incloure-nos a la plataforma Ferromet, que era la que està impulsant el corredor ferroviari mediterrani, ho han fet a les institucions on governem, ho han fet des del govern d'Espanya.
però sobretot el que proposem per a les Terres de l'Ebre, i ho tenim al pla territorial, i ho vam posar-ho al pla territorial parcial, quan governàvem precisament, és que hi ha una gran estació de mercaderies en una central logística al costat a l'Aldea. Necessitem esta gran central de mercaderies, no és que el tren passi, a veure si passa més ràpid, sinó precisament necessitem aquí una gran connexió en aquest corredor mediterrani per a posar en valor el sòl industrial que tenim al costat mateix de l'Aldea, tant els polígons de l'Aldea com el Catalunya Sud, que és el polígon més gran, en una gran quantitat de sòl industrial disponible. I tenim previst al pla territorial, i ho posem en valor, la necessitat de connectar per via fèrria aquesta gran estació de l'Aldea amb el port d'Alcanar, el port dels Alfacs, el port de les Terres de l'Ebre, que tot i sent un port petit, vull dir, ja dic, hem d'estar connectats amb els altres ports, dona una possibilitat important d'entrada i sortida de mercaderies i de matèries primeres, precisament per via marítima i connexió ferroviària. Tot això és el que fa possible que hi hagi indústria, si no una empresa gran no ve a instal·lar-se aquí, si no pot rebre matèries primeres, si no pot treure les seves mercaderies, evidentment hem de resoldre els problemes d'energia, que van lligats a tot això, i evidentment també hem de tindre una cura especial per les comunicacions viàries, l'acabament de l'autovia 7, que és un tema fonamental, més enllà de l'aixecament de peatges de l'autopista per evitar la sinistralitat de la Nacional 340 mentre dura això, i després no perdre de vista les dues comarques de l'interior, sobretot la Terra Alta i la Ribera d'Ebre, que precisament hem d'aconseguir que juguen un paper com a sortida de la Vall de l'Ebre cap al Mediterrani, i per tant proposem i recuperem la idea aquella de que és la Nacional 232, la futura A68, l'autovia que des de Saragossa per Alcanyís i Morella baixa fins a Vinaròs, que és l'aposta que va fer en un moment donat el govern central, i era un govern socialista i va optar per sortir per Vinaròs, era legítim perquè hi havia una demanda important d'aragonesos i valencians, però en aquell moment ja vam plantejar, i és el que demanem en aquest moment, que des d'Alcanyís es desdoble la Nacional 420 fins a Gandesa, i des de Gandesa connectar-lo de l'Ebre. D'esta manera tindríem una altra pota, una pota ebrenca d'esta sortida de la Vall de l'Ebre al mar, al corredor mediterrani per la xarxa viària, i que permetria relligar i reestructurar molt millor, connectar millor, millorar la connectivitat de les nostres comarques de l'interior. Tot això és el que ha de fer possible que realment el nostre territori tingui empenta i tingui possibilitats, i evidentment tot això lligat a un impuls, a un fet que vam aconseguir els socialistes en el seu moment, en govern socialista a la Generalitat de Catalunya i a Tortosa, que va ser portar al campus de la URB aquí a les Terres de l'Ebre, però cal fer una aposta encara més clara, si cap, no només per tindre estudis universitaris, que els tenim públics, de referència important, però sobretot per la recerca. O sigui, per al creixement és necessari precisament vincular-ho a activitats de recerca importants, i cal aconseguir que la Rovira faci una aposta clara. Però aquesta aposta sempre ha de ser de la universitat, de la indústria i de les institucions, i per tant cal relligar tot això, esforç que fins ara no només no ha existit, sinó que moltes de les institucions actualment sembla que tenen en segon lloc. I aprofitar molt l'Observatori de l'Ebre. És una llàstima que la Universitat Ramon Llull, que no se n'ha acabat de desvincular del tot, però sí que ha abandonat la presidència del patronat. Jo penso que és una molt mala notícia, ens n'hem enterat aquests dies. Algú hagués tingut que impedir que això passés. L'Observatori de l'Ebre no és només una institució més que centenària, sinó que és una institució científica de prestigi internacional, absolutament contrastat. Jo, quan era alcalde de Tortosa, em vaig fer una part del patronat i vaig llançar algunes idees precisament de cara a coordinar esforços precisament formant una xarxa per impulsar tasques de recerca i de coneixement en matèria energètica, i em consta que la Ramon Llull estava absolutament interessada en això. Vull dir, no hem de perdre aquest contacte amb la Universitat Ramon Llull, que és una universitat de prestigi, que és una universitat important i que té un bon grapat de científics solvents a l'Observatori de l'Ebre. Hem de posar això en valor també. Per tant, infraestructures, comunicacions, coneixement i, en definitiva, posar tot això en valor perquè les Terres de l'Ebre no siguem només un territori on hi ha algunes cases de pagès que fan una bona tasca des del punt de vista del turisme rural i cultural. Hem de potenciar el turisme tant al Delta com als ports, hem de potenciar el turisme a tot el territori, però no podem viure només d'això. Necessitem créixer, necessitem indústria perquè els nostres fills i els nostres nets puguen treballar aquí. Tenim un programa clar, sabem el que volem fer, ho hem fet en el passat, hem d'impulsar ja moltes infraestructures, creació de sòl industrial, hem portat la universitat, hem fet ja moltes coses i volem continuar treballant en la mateixa direcció, però necessitem el suport de la ciutadania, necessitem el seu vot. Tornant al tema de les infraestructures, no se renuncia a la construcció de l'autovia A7? No, perquè hauríem de renunciar. Hi ha ara veus que diuen que s'hauria de deixar. Són veus que només se miren en perdó al melic, en funció de quin poble s'ho mira cada un, si els interessa, si no els interessa, tal. El que cal és tindre visió territorial.
Primer, l'autovia A7 és una autovia que arriba fins al nord de Castelló i que comença d'Hospitalet per amunt, només falta el tram de les Terres de l'Ebre. Seria un absurd. Si estéssim demanant una nova artèria mediterrània, dius, home, potser no me la faran, però és que falta el trosset nostre. Per tant, s'ha de relligar. Si no s'ha fet, no és per falta de voluntat inicialment del govern socialista, sinó perquè des del territori es van començar a fer recursos i contrarrecursos sobre el traçat, no hi entraré més en la qüestió, que ho van retardar, i després el govern del PP ho ha deixat totalment paralitzat, però volem reprendre aquest projecte, que va ser un gran projecte del govern socialista precisament, i relligar-lo aquí. No ho tenim per què abandonar, no només perquè és una millora de la comunicació nostra al llarg de tot el corredor mediterrani, sinó sobretot perquè dins de les Terres de l'Ebre, com fa el País Valencià, articula millor els municipis de l'interior. Per tant, no és suficient aixecar els peatges de la P7, de l'autopista, que això és important i que no es renova la concessió a partir del 2019, sinó que és necessari que aquesta autovia, que el País Valencià en dient l'autovia de l'interior, també entrant per la Sénia, acabe comunicant tot l'interior de la comarca del Montsià i bona part de la comarca del Baix Ebre, perquè precisament dona connectivitat a la indústria i, en definitiva, a l'economia dels nostres municipis de l'interior d'aquestes dues comarques, i això és molt important. Per tant, de renunciar res en absolut, i denunciem els intents espuris, maniqueus i, en el millor dels casos, fals de mires, quan no d'un egoisme absolutament inacceptable, d'abandonar la reivindicació d'aquest projecte. Esta setmana hi ha hagut una nova víctima mortal a la 340. Mentrestant no es fa l'autovia, cal aixecar els peatges? Sí, això ho hem proposat al programa, ho hem dit públicament i compartim aquesta proposta. Jo no entraré a discutir la proposta del Ministeri si s'han de fer rotondes o no. Aquí semblarà que tothom és enginyer de camins, canals i ports, jo no en soc, i per tant, si els experts del Ministeri diuen que això pot millorar les comunicacions i sobretot evitar la sinistralitat per anclar evitant les morts, benvingut sigui. Però cal també aixecar els peatges de l'AP7, de l'autopista, cal fer que en aquest tram almenys no es pague com passa en els trams del Camp de Tarragona o en d'altres, per a que realment puguem descarregar de trànsit la Nacional 340 momentanament. Però insistixo, això no lleva a l'altre, o sigui que hem d'anar a l'aixecament de peatges a l'AP7 no implica que tinguéssim l'altra autovia per l'interior, que insistixo, és que només falta un tros. Per tant, és qüestió d'acabar de fer el projecte, que és el que he de per fer. Està aprovat l'estudi d'impacte ambiental, està aprovat l'estudi de traçat, que ha costat molts anys. Cal acabar de fer el projecte i començar les obres, i ho hem de fer. Aquesta setmana també estem pendents dels trens. S'ha criticat la falta d'inversió de l'Estat en matèria ferroviària al territori. Més enllà d'acabar el corredor del Mediterrani, cal millorar la situació de les línies de R15 i R16. És evident, no? És una qüestió d'inversió. És evident, hi ha hagut en aquest sentit una falta d'inversió al llarg del temps que fan que ara hi hagi incidències una detrás de l'altra. Vull recordar que també no només tenim en mal estat les infraestructures, que és la causa principal de retard, sinó que també, i s'ha denunciat moltes vegades, tenim el pitjor material ferroviari, o sigui, els trens aquí són tercermundistes, quan a altres llocs de Catalunya van trens de primera categoria. Vull dir que hi ha responsabilitat del govern de l'Estat, que ho ha tingut abandonat, i del govern de la Generalitat, que evidentment ens manté en un material ferroviari que realment és infame. Per tant, cal una aposta clara pel tema ferroviari. Nosaltres donem suport a la plataforma Trens Dignes i el compromís precisament de millorar aquesta infraestructura. La infraestructura del Mediterrani es millorarà fent el corredor i per tant podríem dir que això ja està en marxa. Precisament cal accelerar això sí, cal major dotació d'inversions, se n'ha fet, però una via ferroviària com el corredor mediterrani és molt cara, però és una aposta d'estat i que s'ha de fer, i per tant cal incrementar la inversió en aquest sentit, i insistisco, cal millorar també tot el que és el material ferroviari precisament perquè la gent puguem anar en una situació de comoditat, perquè moltes vegades els retards no són només la catenària, sinó que les pròpies unitats de ferrocarril no acaben de funcionar bé. Parlem del pla hidrològic, del pla de Conca. Se'ls ha criticat als socialistes no donar suport a aquella moció de Democràcia i Llibertat, de Convergència i d'Esquerra. D'Esquerra en una esmena de Convergència, Democràcia i Llibertat, que es diuen allà. Que pretenia revisar el cabal ecològic. Per què no es va donar suport en aquella moció? Sí, perquè vostè ho veurà en seguida, jo crec que els televidents també, no?
Esquerra Republicana planteja una proposició no de llei al Congrés dels Diputats demanant que revisi el cabal ecològic, i aquí estem d'acord, no? Convergència va entrar una esmena que abundava en la mateixa direcció, Democràcia i Llibertat, i el grup socialista entra una esmena sense tocar el fons de la qüestió, de dir que es revisen els cabals ecològics en la línia del que demana la Comissió per a la Sostenibilitat, en això estem d'acord. Vull recordar que la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre la va crear la ministra Cristina Narbona en el govern de Rodríguez Zapatero, per tant, cap recel sobre un organisme que nosaltres vam crear i vam impulsar per a que participés des del territori, però fem una proposta afegida, fem una esmena en el sentit de dir, escoltem, això ho hem de fer dialogant amb la resta de les 8 comunitats autònomes més, som 9 en total, que formen part de la Conca de l'Ebre. Resposta dels nacionalistes que havien pactat, ni parlar-ne, ni parlar-ne. Clar, quin era l'objectiu de la proposició no de llei? Si vostè s'hi fixa, perquè clar, puguem tindre majoria i guanyar-la, prefereixen no acceptar una esmena que tenia una clara voluntat de millora, simplement perquè el que volien era provocar tensions dins el grup socialista. No volien resoldre el problema de l'Ebre. Era una maniobra clarament i descaradament política. Llavors, davant de la no acceptació de l'esmena, el grup socialista va optar per l'abstenció. Clar, això no va resoldre res. O sigui, això només serveix per a que Convergència Democràtica de Catalunya, el partit de Jordi Pujol i d'Artur Mas, que van pactar vendre's l'aigua de l'Ebre en José María Aznar, en el Plan Hidrológico Nacional, o sigui, resulta que per aquests mos diguen els socialistes que no som de fiar. Nosaltres, que som els que no només vam estar sempre al costat del territori, sinó que a més, amb el president Rodríguez Zapatero, la segona decisió que va prendre quan ho van proclamar president, la primera va ser treure les tropes d'Iraq i la segona va ser precisament aturar el transvasament de l'Ebre del Pla Hidrològic Nacional. Per tant, lliçons poques de tota aquesta gent. O sigui, mira, aquí hi ha un problema i és que el món nacionalista, o sigui, ara, que la majoria, ja dic, venen d'una posició clarament transvasista, i encara ho són, perquè no estan en la lluita antitrasvàs per una convicció profunda de que el que cal és una nova cultura de l'aigua, de l'estalvi, de la reutilització i de tot això, perquè Convergència Democràtica de Catalunya segueix proposant un gran trasvasament del Roine. O sigui, no és que estiguen en contra de moure aigua d'un costat a l'altre. Ho fan des d'una perspectiva nacionalista de dir l'aigua és nostra i per tant no la volen prendre els de fora. Escolta'm, perdona, vull dir, clar, el problema és que és no entendre que l'Ebre passa per 8 comunitats autònomes més. Si no dialoguem amb els altres, podem posar el cabal ecològic que volguéssim aquí, però si l'aigua no arriba des de dalt, evidentment malament. Per tant, a qualsevol persona sensata se li acut que, des d'una ferma defensa de les nostres possessions i de la necessitat d'un cabal ecològic suficient que arribi al mar i que garantisca la pervivència del delta, però això s'ha de fer negociant i dialogant i convencent a les altres 8 comunitats autònomes. Evidentment, des de la posició nacionalista d'intentar utilitzar això només per denunciar que els espanyols ens volen prendre l'aigua i tot això, però en una nul·la convicció mediambientalista i ecologista, evidentment, no anem enlloc. I aquesta és la posició dels nacionalistes. Aquest és el problema, que han convertit el tema de l'aigua en un motiu de confrontació entre territoris, que és el que els hi va bé, és el que ells sempre busquen, la confrontació amb l'altre. Precisament els socialistes el que apostem és pel diàleg, és quan aconseguim millors coses. Vam aconseguir aturar el Pla Hidrològic Nacional no només perquè era d'interès per a l'Ebre i per a les terres de l'Ebre catalanes, igual que per a l'Aragó, sinó perquè vam tindre capacitat de convicció a la majoria de la resta de comunitats espanyoles, i en concret als socialistes d'arreu de tota Espanya, precisament que la nostra posició era sensata, que és el diàleg el que porta solucions. L'enfrontament no porta enlloc. L'enfrontament l'únic que fa és alimentar a estos nacionalistes dient veieu si són dolents, veieu com que estos són uns transvasistes, etcètera i tal. No, escolta, perdona, vull dir, és que hem d'intentar dialogar, hem de defensar la nostra posició però dialogant. I evidentment estan absolutament en una altra posició, però ja dic no per convicció mediambientalista, perquè la majoria d'ells segueixen sent transvasistes, no han parat d'insistir i han fet iniciatives la legislatura passada a les Corts Generals precisament a favor del trasbàs del Roine, segueixen veient l'aigua com un gran negoci. Aquest és el problema. El PSOE, per tant, si governa, revisarà el cabal, derogarà aquest pla hidrològic, què és el que farà? Jo crec que, a veure, el compromís és de revisar precisament el cabal, està clar, no? Vull dir, o sigui, no hi ha cap mena de dubte sobre tot això. El que passa és que hem de negociar amb els aragonesos, amb els riojanos, vull dir, en definitiva, amb les comunitats que toquen a la Conca, aquestes són les més importants, després toca també el País Basc, toca Cantàbria, toca Castilla-León, toca el País Valencià, però ja tenen una part de Conca molt petita, no? Però en qualsevol cas s'ha d'atendre tothom, no? I el que cal és intentar garantir que sàpiguen quins regadius són sostenibles i tenen possibilitats
possibilitats de futur i quins no en tenen, però sobretot que cal assegurar este cabal ecològic al tram inferior del riu. Per tant, caldrà dialogar molt, caldrà fer un gran esforç de diàleg i de pacte, perquè si no hi ha diàleg no tindrem cabal ecològic per al tram inferior del delta i per tant ho pagarem molt car. Per tant, la política nacionalista de confrontació ens porta al desastre, ens porta a la topada, ens porta al no acord, ens porta a no tindre aigua. Aquest és el gran problema. I aquesta gent estan posant en risc el territori una vegada més. Quan no se la venen, la utilitzen com a arma per llançar-la contra els veïns. I això, evidentment, no és bo per a les Terres de l'Ebre. Parlant d'aigua i de medi ambient, què li sembla tot el que ha passat amb la descontaminació del pantà de Flix? Doncs bueno, em sembla molt malament, evidentment, no? I tot el que s'ha vingut sabent darrerament, no? Jo crec que aquí hi ha d'alguna manera problemes que venen dues coses, no? Una mica problemes per la solució que es va adoptar-se. Jo em vaig ser-ne crític, la va adoptar un govern socialista, em vaig parlar molt amb ells en aquell moment, era alcalde de Tortosa, i després hi ha hagut problemes de la corrupció i la malifeta dels gestors concrets ara amb el govern del Partit Popular, que això ja és no de juzgat de guàrdies de presó, no? Però vull fer referència al problema en origen, i és que hi havia, si us recorda, dues opcions al principi per abordar el problema dels residus tòxics. Els residus tòxics que, per cert, el govern presidit per Jordi Pujol i del que era conseller en cap, el senyor Mas, tenia informes del desastre que hi havia al riu i van guardar a un calaix del govern de la Generalitat aquell informe. Va ser quan va entrar el govern de Pasqual Maragall que es va trobar-se l'informe, es va fer públic i es va començar a buscar una solució i, evidentment, es va buscar fons europeus per a poder-la aplicar. Però, com li deia, hi havia dues possibilitats. Una era això que és la que es va adoptar finalment, que era tancar, acotar la zona on hi havia la màxima concentració de residus, a partir d'aquí extraure aquests residus i deixar-los en un abocador preparat ja inertitzats allà i tal. L'altra opció era haver fet una llosa de formigó i inertitzar-los al mateix llit del riu. Jo sempre vaig ser partidari d'esta opció perquè a mi això de que remenessin els residus al riu sempre m'ha preocupat. Jo no soc expert en temes d'aquestos, soc professor de geografia i història, però en aquell moment com a alcalde i com a ciutadà-ebrenc em preocupava que no pogués haver-hi d'alguna manera residus d'estos que acabessin filtrant-se, que acabessin passant. No sé fins a quin punt es pot impermeabilitzar al 100% aquella zona. Per tant, jo crec que, a part de que traure'ls al 100% és molt difícil, que els ha passat ara. Sembla que estan al 80% d'extracció de residus i ara ja no saben com acabar de fer allò, està sent molt car i això els porta a buscar solucions d'estes de Pepe Gotera i Otilio, que era una historieta dels còmics de quan jo era un crio, vol dir que es deia chapuzas a domicilio. Corrupció, chapuza, vol dir, en definitiva, una barbaritat que espero que no n'hagin tirat de ciclo hídric, perquè si n'han tirat i perquè m'expliquen alguns amics que tinc que són químics i professors de química i tal, i als quals he preguntat, això, clar, acaba d'alguna manera fent reaccionar el mercuri, el dissol, el converteix en unes sals de mercuri, però aquestes se dissolen millor l'aigua i haurien baixat aigües avall. Per tant, caldrà veure bé fins a quin punt realment hi ha hagut algun tipus de residu d'aquests tòxics, si ha baixat aigües avall o no. Però ja li dic, això és una barbaritat. Però clar, ara ja no hi ha marxa enrere i per tant no hi ha opció de triar la segona opció, la de la llosa de formigó, i per tant el que hem de fer és acabar de gestionar la que es va emprendre. Per tant, el primer que s'ha de fer és apartar i sancionar en contundència els responsables de totes les malifetes que s'han fet i sobretot de lo que pretenien fer, i després, evidentment, assegurar que l'empresa concessionària, obligada pel govern, que es va adjudicar-se l'obra, acabe de la neteja, que em sembla que és Fomento de Construcciones i Contrates, qui ha d'acabar realment tota la neteja del llit del riu, perquè per això han cobrat, per això tenen un contracte i acabaran de cobrar el que els hi falta per pagar d'aquests aproximadament 190 milions d'euros que havia de costar finalment el conjunt de l'obra. Però en aquest moment no hi ha excusa, no es pot deixar-se això així i no es pot abandonar-se. Sembla bé que des de l'Ajuntament de Flix se demani que de moment s'aturi la neteja, però no ha de ser una aturada irreversible. El que s'ha d'assegurar és que realment les obres s'estan fent en les condicions adequades i quan més aviat millor acabar de retirar els llots contaminats, deixar-los a l'abocador, fer els tractaments que s'hagin de fer a l'abocador, sellar-lo quan se pugui sellar i evidentment intentar deixar el riu en el seu estat més semblant a l'estat natural possible. Estos dies de campanya també han parlat del Parc Natural dels Ports i de la possible transformació en Parc Nacional. Des del PSC han dit que rebutgen aquest canvi
de protecció, aquesta major protecció del parc? No sembla una barbaritat que curiosament s'ha inventat ara Convergència Democràtica de Catalunya, que té la presidència del parc. Clar, fent una miqueta de memòria també, quan a principis de la dècada dels 2000 se planteja la creació del parc natural, la majoria dels alcaldes de Convergència eren contraris, els afectats dins el massís. Recordo com a alcalde de Tortosa vaig dir que fer un esforç per intentar fer-los avançar i convèncer-los que realment era un element positiu la protecció del nostre massís, del port, de la nostra muntanya i tal. Bé, finalment vam arribar a un acord important. En aquell moment, fins i tot Tortosa vam renunciar per millorar l'interès de bona part dels pobles petits que hi ha dins del massís, vam renunciar a tindre cap dels equipaments del parc, en el sentit de dir que ajuden al desenvolupament i a la potenciació precisament de tots aquests petits municipis perquè hi veiessin realment un interès, i sobretot ho vam fer per aquesta doble intenció, protegir el massís i sobretot tindre partides pressupostàries, o sigui que el port tingués una entitat administrativa que aparegués tots els anys als pressupostos generals de la Generalitat i que signifiqués que hi haurien recursos per a la protecció i el manteniment del port. Ara, curiosament, uns anys després de que el govern de la Generalitat ha tingut totalment abandonat el parc en unes dotacions econòmiques i humanes mínimes, ara resulta que diuen, surt el president del Parc Natural, el senyor Malràs, alcalde de Prat de Comte, és que així aconseguirem diners de Madrid. Escolta'm, clar, no és això, o sigui, és una administració del govern de la Generalitat que és qui ha de posar de moment els recursos. Perquè si convertim tot el massís del port en un parc nacional, el que aconseguirem és una ultraprotecció. La protecció d'entrada ja és bona, però això està fet per a zones de l'Alt Pirineu, zones amb molt baixa densitat de població i pràcticament molt aïllades que cal donar la màxima protecció. Si ara fem aquest tipus de protecció tan integral aquí, no es podran continuar practicant les activitats econòmiques tradicionals que els municipis del massís practicaven: agricultura, ramaderia, explotació forestal, la caça, la recollida de bolets, de rovellons, vull dir, tot això quedarà totalment prohibit. És més, impossibilitarem un sector econòmic que té la seva importància, jo crec que val la pena de potenciar, com és el turisme rural i d'esports d'aventura, que està començant a créixer al nostre territori. Hi ha molta gent d'Europa que ve a fer rutes de senderisme per aquí, han aparegut molts albergs, cases rurals, entre els diferents pobles d'això. Clar, restringirà l'accés per l'interior del massís. Per tant, tot això que s'està desenvolupant quedarà totalment estroncat. Per tant, entenem que el parc natural és la millor fórmula perquè combina protecció i respecte a les activitats econòmiques tradicionals, sempre dins aquesta voluntat de protecció. Clar, anar a una protecció integral només per dir que vindran diners de Madrid, escoltem, que el govern de la Generalitat aporte allò que li correspon. Tenen la brigada reduïda a mínims, el port lo tenim des de fa 3 anys que van caure unes nevades importants, fet un fàstic precisament de pins tombats, de zones absolutament de vegetació resseca que no s'ha tret perquè no hi ha hagut els mitjans, ja dic, ni humans ni materials per a poder-ho fer. Per tant, que el govern de la Generalitat respongui. El que no pot fer ara Convergència Democràtica és tirar pilotes fora. I a part no deixa de ser paradoxal, i permeti-m'ho per acabar aquesta valoració, que precisament un partit que ens està dient que d'aquí no sé si són ja 6, 8 o 10, 12 mesos hem de declarar-nos independents i que ara faci una proposta de ser parc nacional espanyol, una proposta que en el millor dels casos suposo que tardaria 3 o 4 anys a concretar-se, no? Vull dir que no deixa de ser curiós precisament esta fe que tenen amb el procés que diuen els nacionalistes. D'acord, fem una pausa per a la publicitat, fem aquest descans i tornem de seguida, continuarem parlant avui amb Joan Sabater, amb ell repassarem les portades de la premsa del dia. Fins ara. 11:18, avui estem parlant amb Joan Sabater, que és el candidat del PSC al Senat. Amb ell repassarem les portades de la premsa del dia. Començarem per la primera plana del diari Ebre, que avui titula que Flix demana que es paralitzen els treballs de descontaminació. Fins a tenir garanties, l'Ajuntament reclama a Acuamed i al Ministeri de Medi Ambient que donin a conèixer els informes científics pendents sobre els resultats dels treballs fets fins ara abans de continuar la neteja. Hi ha desconfiança per la presumpta corrupció a l'empresa pública Acuamed. Abans comentava que potser no és una bona solució que aturar els treballs, que l'important és que continuïn i que es facin bé. No, jo crec que s'han d'acabar quan abans millor. Evidentment, si hi ha algun dubte sobre com s'estan executant, que es revise, però jo crec que si s'està seguint el pla previst, el que no pot fer-se és aturar-se, vull dir, precisament s'han d'acabar de treure els residus. Ja ho he dit abans, no? És una solució que podia ser, no sé si era la millor o no, els tècnics van optar per això, si es va optar per aquesta solució va ser sobretot per pressió de grups universitaris, de grups ecologistes, que van optar per la solució més complexa i més cara en el seu moment, però bé, es van aconseguir els fons, s'ha de fer i sobretot que s'acabi el més aviat millor.
La imatge de portada és per a la ruta turística sobre abelles i bous que han posat en marxa Mel Múria i la ramaderia de Pedro Fumador, de lo Charnego. Han creat una singular proposta al voltant d'aquestes dues espècies animals presents al territori, cultura de la mel i bous per atreure turistes al delta. Trens Dignes prepara una mobilització contundent. Abans hem sentit a la portaveu Montse Castellà. Aquesta manifestació tindrà lloc diumenge a l'estació de l'Aldea a les 11:15 del matí, a 11:45 del matí. S'espera una acció contundent. No sé si tenen previst anar-hi des del PSC en aquesta manifestació. Per suposat hi serem. No sé si podré ser jo personalment, perquè tinc previst també participar en una altra activitat, però en qualsevol cas hi serem massivament amb els nostres càrrecs públics, precisament per donar suport a una reivindicació que és molt important i que val la pena de fer-nos sentir. Espero que es mantingui el seny, que sigui pacífica, prudent, democràtica i festiva, com reclamaven precisament les promotores de la plataforma Trens Dignes. També es farà un homenatge d'Esquerra a l'alcalde Vicent Soro, afusellat després de la Guerra Civil pels franquistes. Es farà dissabte amb els familiars de Vicent Soro, alcalde màrtir. Un matrimoni britànic que resideix a Vilafortuny està dividit pel Brexit d'aquesta votació que s'ha de fer al Regne Unit el proper 23 de juny. Fins a quin punt és important este referèndum per al futur de la Unió Europea? No, realment és molt important i és una amenaça greu el possible Brexit, la sortida del Regne Unit de la Unió Europea tindria conseqüències molt nefastes, sobretot perquè alteraria els paràmetres actuals, perquè debilitaria la pròpia Unió Europea i perquè exigiria tot un temps de transició que debilitaria l'economia. S'ha vist que quan a les enquestes ha augmentat la previsió de votants, o sigui, la possibilitat que guanyi el sí a la sortida al Brexit, han baixat les borses a tota Europa. Per tant, realment és una amenaça greu i és més preocupant perquè enllaça amb la posició d'un nacionalisme cada vegada més extens pel si de la Unió Europea, un nacionalisme que precisament és reaci a les institucions europees, al procés de construcció federal d'Europa, de crear aquesta gran Unió Europea. Són les dues forces que es contraposen, la voluntat europeista dels sectors progressistes, vol dir de construir aquesta Europa federal, i aquests nacionalismes resistents que a la Gran Bretanya tenen molta força, però que en tenim als països de l'est d'Europa, el propi Front Nacional a França, sectors, per exemple, la CUP a Catalunya, d'altres que, en definitiva, són partidaris de sortir de la Unió Europea i de trencar aquest gran projecte que ha estat importantíssim per a tots els europeus, que ha estat importantíssim per al conjunt d'Espanya al llarg dels anys que formen part de la Unió Europea i que ara els britànics estan posant en risc. Jo crec que ha estat una irresponsabilitat dels conservadors britànics, parents ideològics dels populars espanyols i del primer ministre Cameron, que se l'ha jugat, en foc i corre el risc de cremar-se ell i de cremar-nos a tots si realment s'acabés aprovant la sortida del Regne Unit de la Unió Europea. Veurem també la portada del Punt Avui. El dèficit ferroviari sura pel 26J, foc encreuat entre els partits per les deficiències a la xarxa i al corredor mediterrani. Crítiques al PP pel fet de culpar els lladres de coure dels col·lapses a Rodalies. El tema dels trens que s'està convertint en un tema de campanya a nivell de Catalunya també, no només aquí pels incidents que tenim acumulats, sinó al conjunt de Catalunya. És un tema de campanya. És que és un tema fonamental, perquè clar, estem parlant de transport públic, del transport que garanteix precisament un desplaçament sostenible i diari de milers i milers de persones, i per tant en això no es pot badar, o sigui, hem de tindre una xarxa en condicions, sobretot la xarxa de Rodalies, i garantir precisament aquesta fluïdesa del trànsit ferroviari. Per tant, és lògic que sigui un tema important, que estigui al candelero, que es mobilitzi la ciutadania i que els governants assumisquen les responsabilitats i s'actuen. La imatge de portada està més pel tema del Brexit, campanya al Tàmesi davant d'esta votació que s'ha de fer el dia 23. Declaracions de Zapatero, res no és per sempre tret d'estar junts. Míting de Zapatero a Santa Coloma. Continua sent un actiu important del PSOE, tot i que en algun moment sembla que està molt cremat Zapatero.
Bé, jo crec Sobretot a Catalunya, per als socialistes, continua sent un actiu a tenir en compte. És un actiu important, nosaltres ho vam tindre precisament l'any passat aquí a Tortosa, després va desplaçar-se a Morella, al País Valencià, i no ha parat d'actuar, però des de la discreció a la que està obligat un expresident del govern. Tant Felipe González com ell són precisament la mostra del bon fer dels governs socialistes en aquest país durant molts anys, i malgrat que va tindre la mala sort que li va caure tota la crisi econòmica damunt al final de la seva segona legislatura, jo crec que la història, com se diu en aquests casos, li farà justícia. És una persona realment competent, va donar un impuls a les llibertats civils al nostre país extraordinàries i va fer coses molt importants. Va ser capaç de plantar-se i de retirar les tropes espanyoles d'aquella guerra d'Iraq, no només injusta, sinó una guerra realment terrible que van provocar una colla de bojos, si se'm permet l'expressió, el president nord-americà Bush, Aznar, etc. Va ser la primera decisió que va prendre, i va prendre altres decisions importants, com recordava abans, que la segona decisió que va prendre quan va prendre possessió a la Moncloa va ser aturar el trasbassament de l'Ebre, i jo crec que, com li vaig dir quan va vindre a Tortosa, nosaltres no oblidarem el seu compromís precisament amb l'Ebre, amb el nostre delta, que ens va salvar en un moment molt delicat. Veurem la portada de La Vanguardia, diu inquietud al PSOE per la indefinició sobre els pactes. Sánchez només veta al PP i deixa oberta la porta a l'acord amb Podem. Les preferències dels barons es mouen segons els seus interessos locals. És l'altre subtítol d'aquesta notícia que destaca La Vanguardia en portada. Aquesta indefinició és difícil també per al PSOE dir ara mateix amb qui voldria pactar. Jo voldria recordar que si ens remuntem simplement a la campanya anterior, per no parlar de totes les campanyes que hem tingut en democràcia, mai ningú no ha dit en qui pactaria. Primer sempre hem dit hem d'anar a les eleccions, hem de votar, i quan sapiguem qui guanya, qui no guanya, quins són els resultats, llavors ja parlarem de formar govern. I en canvi esta vegada sembla que tothom vol que tothom es defineixi abans en qui pactarà. Nosaltres el que voldríem és guanyar les eleccions en una majoria clara i formar un govern presidit per Pedro Sánchez que pugui treure en aquest país de l'atzucac en el que es troba en molts sentits. Per tant, aquesta és la nostra aposta, que haurem d'entendre-nos, per suposat, sempre hem sigut dialogants i haurem de parlar amb altres forces, però el que volem en principi és un govern socialista, si és possible, monocolor. O sigui, a partir d'aquí pactarem. Ho va fer-ho Felipe González i sobretot Rodríguez Zapatero va tindre dos majories relatives i va arribar a grans acords parlamentaris per a tirar endavant les seves legislatures. Ja hi tenim una mà trencada en això i per tant no en tenim cap problema. Ara, coincidim amb els del PP en absolut, i molta gent nostra no vol, evidentment, que nosaltres pactéssim amb el PP. Coincidim amb Podemos? En moltes coses no coincidim. Podemos té gent dins, sectors del Partit Comunista i d'altres que són partidaris de sortir de la Unió Europea, i nosaltres no compartim res de tot això. O sigui, per tant, haurem d'arribar a acords, però sobre la base de punts programàtics que haurem de pactar. Però això s'ha de fer després de les eleccions, una vegada els ciutadans s'hagin manifestat. Vull dir, si són projectes diferents, per això anem a les eleccions en projectes diferenciats, no? No se pot demanar allò que se'ls demana als xiquets de vegades, que estimes més el papa o la mama, no? Escolta'm, que no és aquesta la qüestió, no? Més temes a la portada de La Vanguardia. El corredor mediterrani rompe la campanya catalana. Holanda amenaça ara de prohibir les protestes a París. I els partidaris del Brexit esperonats pels sondejos són els diferents temes destacats, com podem veure a la portada de La Vanguardia. Al periòdico, el titular és Pànic al Brexit. A una setmana d'un històric referèndum, Cameron, desesperat, anuncia un ajust de 38.000 milions si la Gran Bretanya surt de la Unió Europea. Brussel·les dona credibilitat a la victòria dels euroscèptics i prepara un pla de contingència. El PSOE comença a captar el vot indecís, és este sondeig al que ens referíem abans, que fa avui el periòdico. Està fent una sèrie d'enquestes, de sondejos sobre l'evolució del vot dels diferents partits. Diu també el periòdico que el PP mira ara d'amarrar l'electorat rural, l'electorat de les zones rurals. Veiem aquí a Rajoy en un camp de carxofes, diria que són. Sí, és un camp de carxoferes. Jo crec que és una bona metàfora de l'estat en què es troba Mariano Rajoy. Vull recordar que estem al final de la collita de carxofes, les carxoferes ja estan ara decadents, no? Jo crec que és un exemple del que representa el seu projecte polític en aquest moment, que ja està al final. Veurem també la portada del diari Ara, ofensiva per frenar el Brexit, és el titular. També altres temes destacats, bacteris més resistents als hospitals catalans, el pla d'hotels de Colau haurà d'esperar o la Reserva Federal dels Estats Units manté el preu del diner.
Són altres qüestions. En política, el PSOE, un partit històric en perill, Mas entra al xoc amb Esquerra pel vot independentista. És l'altre titular de política del diari Ara. Anem a veure també què diu avui el gratuït 20 minutos. Sánchez reducirá su crítica a Iglesias, pero su equipo no. Mujeres jóvenes, ex-PSOE y ex-Ciudadanos, los más indecisos. Segons aquest reportatge que publica avui 20 minutos. Farà Sánchez un discurs més suau cap a Podemos, cap a Iglesias, però el PSOE mantindrà aquesta línia més La moderació sempre és un bon principi d'actuació, i més per a un candidat a la presidència del govern, però som molt crítics amb el programa i amb els plantejaments de Podemos, perquè l'he dit abans, és que simplement són projectes diferents i per tant estaríem al mateix partit, per tant és evident que som crítics amb moltes de les coses que ells estan plantejant, i ells són crítics en les nostres i per tant aquí cap novetat. Veurem també què diu el diari El País. Ningún partido cree necesario hacer ajustes a pesar del déficit. Ahir van organitzar un debat a quatre, un altre debat a quatre amb els responsables econòmics dels diferents partits majoritaris, dels quatre partits. Rivera se lanza por el voto de los indecisos del PSOE. El pacto de Estado por la educación parece inviable tras el 26J. És l'altre titular de política a la portada del País, que també destaca avui a la columna de sortida que el fiscal del caso Nos acusa al juez Castro de perseguir a la infanta. Veurem també què diu el diari El Mundo. Moncloa elude una crisis con Cameron por el viaje a Gibraltar. El Premier hará campaña hoy en el Peñón contra el Brexit. Margallo considera impropia la visita, que es la primera desde 1968, pero evita tomar medidas por la trascendencia del referéndum. Altres coses, el PP llevará al fiscal a los acosadores de sus militantes en Cataluña. Moderados del PSOE aceptan un gobierno del PP si hay sorpaso. Jordi Sevilla y la mayoría de los varones rechazan una alianza con Podemos si son la tercera fuerza. És el que diu el diari El Mundo. Veurem què diu l'ABC. La visita de Cameron hoy a Gibraltar enoja a España. Y también aquest tema és tema d'obertura a la portada de La Razón. España pedirá la cosoberanía de Gibraltar si gana el Brexit. Una oportunitat d'or per a la dreta espanyola per a traure una altra vegada el tema de Gibraltar. És un tema recurrent sempre, però és un tema molt difícil de resoldre, però certament la dreta, quan no és Perejil, treu Gibraltar, vol dir, és allò, treu una bandera, és típic dels nacionalistes, siguen d'un costat o de l'altre. Sánchez busca su supervivencia, pactar con Rivera y forzar la abstención del PP. Jordi Sevilla apela a que gobierne quien tenga más apoyos parlamentarios. Anem a veure també la premsa digital, marfanta.com. Carles Luz ahir en aquest programa, el monòlit franquista de Coll del Moro no es pot reinterpretar. Com a alcalde de Tortosa li vull preguntar per la consulta que vam tenir al municipi, a la ciutat, pel monument franquista de la Batalla de l'Ebre, què li va semblar, s'esperava aquest resultat, com pensa que es pot reinterpretar el monument? Era previsible un resultat d'aquest tipus, sobretot perquè jo crec que era un referèndum trampa, o sigui, en cas d'haver-se fet un referèndum, que jo crec que no s'hauria d'haver fet, però l'accepto, sempre que es vulgui preguntar a la gent ja em sembla bé, però en aquest cas hi ha una qüestió legal que s'havia d'haver respectat i complert, i per tant crec que no s'hauria d'haver plantejat, però a més es va plantejar trampa perquè es van plantejar dues preguntes molt alambicades, últimament això els nacionalistes ho tenen per hàbit, vull dir, quan fan referèndums fer preguntes molt complicades que massa bé la gent no sap què està votant. Vaig trobar al col·legi electoral al anar a votar que hi havia gent gran coneguts que em preguntaven: escolta, Joan, què hem de votar perquè és que no entenc les preguntes i tal, vull dir, els ho tenies que explicar. Ja dic, per tant, davant d'una treure'l però museïtzar-lo i no treure'l però reinterpretar-lo, tot això al final va portar més a una reacció en clau local, de dir que no ens vinguin a dir des de fora el que hem de fer i per tant ja ho decidirem nosaltres. A mi, tot reconeixent que el tema és polèmic i que
se'n pot parlar moltíssim i tal, i fins i tot crec que hi ha arguments de les dues bandes, no? Vull dir, jo reconec que un monument franquista no té que estar a Tortosa, i a més ho diu la llei, i hi ha gent que al·lega que si traguéssim tots els monuments que han aixecat dictadors o monarques absoluts o dèspotes, doncs el patrimoni cultural de la humanitat es veuria reduït d'una manera substancial, no? Però hi ha dues coses que són absolutament certes, i és que a tota Europa, acabada la Segona Guerra Mundial, es van treure els vestigis d'allò que els dictadors, aquells monuments que els dictadors van aixecar per al seu enaltiment, i per tant hem de ser europeus i hem de seguir la línia que s'ha seguit a tot arreu. I per altra banda em cou molt que permanentment aparegui a Tortosa com on hi ha un dels monuments franquistes més grans de tot Catalunya. El diari La Vanguardia mateix tots els anys, el dia 20 de novembre, aniversari de la mort del caudillo Franco, fa un reportatge sobre la pervivència de vestigis franquistes a Catalunya i sempre trau la foto del monument a Tortosa. I no m'agrada que la meva ciutat aparegui en aquestes connotacions. Jo sé que molta gent de la que va votar que no es trague ho va fer per sentiment de pertanyença d'un monument i per tant que ho va fer-ho en la millor intenció possible, no per franquistes. Conec molta gent d'esquerres que n'és partidària, però jo crec que s'hauria de treure precisament per això, perquè no és bo que Tortosa aparegui associada a aquest monument. Veurem més portades. La Guaita.cat, ecologistes en acció, alerta de concentracions elevades de mercuri entre els xiquets de Flix. L'entitat presenta el seu informe de banderes negres i denuncia especialment la contaminació química d'Ercros. També diu la Guaita que els musclaires vinculen la caiguda de la producció als tractaments contra el caragol massana, contra el caragol humà. Anem a veure la portada de VilaWeb. Entrevisten a Joan Baldoví, que és el cap de llista de la coalició a la valenciana, Compromís Podem Esquerra Unida. Diu que no li agrada dir mentides, obtenir el grup propi és complicat. Entrevisten també a l'escriptor britànic Matthew Three. L'origen del Brexit és la ressaca imperialista anglesa. És l'afirmació d'aquest escriptor sobre les conseqüències del Brexit i els factors que expliquen el debat sobre la Unió Europea al Regne Unit. Veurem també què diu les notícies. El president de l'ALDE fa campanya per Ciutadans. Guy Verhofstadt diu que Rivera representa una nova manera de fer política. La Junta Electoral obliga a retirar estelades als ajuntaments del Vendrell, Calafell, Torredembarra i Altafulla han de traure les banderes independentistes de la via pública. Després de, crec que és una queixa de societat civil catalana. Veurem més... Suposo que no és de la via pública, són edificis públics, perquè al carrer estelades poden haver les que es vulguen, ara el que no han d'estar en edificis institucionals que garanteixen la neutralitat. I per cert, precisament amb el president d'ALDE, cal recordar que és el grup del que forma part Convergència Democràtica de Catalunya, no sé si els vindrà a pegar un cop de mà també a Catalunya o què. Crec que no. Veurem també què diu Nació Digital, desconvocada a última hora la vaga de maquinistes de Renfe d'este dijous, per tant avui en teoria els trens haurien d'anar millor, tot i que hem vist, i ho puc dir per experiència pròpia, que diumenge va anar millor el tren amb vaga de maquinistes que sense vaga, però bueno, això seria una altra història. La xarxa ferroviària catalana té 126 incidències pendents de reparació. Bona part d'aquestes incidències estan a les línies de Terres de l'Ebre, a la R15 i a la R16. Veurem què diu també Mont.cat, Fernández Díaz, els referèndums els carrega el diable. Això sí que és veritat que de vegades els referèndums surten malament. En Comú Podem es consolida com a primera força a Catalunya segons una enquesta, i també diu Mont.cat que Zapatero considera que el procés no acabarà en independència i que Homs critica que Esquerra sigui condescendent amb la CUP. Titulars de política també a la portada de Mont.cat. Veurem també què diu El Nacional. Susana Díaz rebenta la campanya del PSC utilitzant l'anticatalanisme. És un titular d'un diari catalanista, nacionalista, independentista, ultranacionalista, diria jo, i per tant, Susana Díaz no és anticatalanista, el que no és independentista, lògicament. Seria estrany que la presidenta d'Andalusia fos independentista catalana, no?
Clar, no seria massa normal. Esquerra endureix els atacs a Podemos i l'acusa de mentir sobre el referèndum. Esquerra, que hem vist abans també a Rufián en posta, que té molt clar qui és el seu rival en aquesta campanya, amb aquests atacs contra En Comú Podem pel tema del referèndum. Veurem a la premsa digital de Madrid, el diario.es, diu que la filla d'un ministre d'Obres Públiques del franquisme va ocultar patrimoni a Suïssa. En concret estem parlant de Gonzalo Fernández de la Mora, que va morir l'any 2002, que va ser un dirigent clau del tardor franquisme, i un dels seus 4 fills va obrir comptes a Suïssa un any després de la mort del seu pare. La notícia aquesta, l'exclusiva dels papers de la Castellana, que aquests dies està publicant el diario.es. Veurem també què diu Público. Iglesias presenta a la España Real escoltado por una embarazada y el general de Podemos. Informacions cròniques sobre aquesta campanya electoral que podem llegir avui a la portada de Público. Veurem també l'Espanyol. Rajoy seguiré leyendo el Marca porque estamos en un país libre. Aquests comentaris, aquest tipus de comentaris tan propis de Rajoy que... Crea teoria política nova, no? La llibertat del país evidencia per la possibilitat d'ells un diari esportiu o un altre, no? Clar, evidentment. Y después a la portada del Confidencial, el documento de manos limpias para librar a la infanta, desistimos de la acusación. També diu que el fiscal indaga si la abogada López Negrete forma parte de la trama y que Ausbank quiso probar que Cristina se gastó en Gucci fondos públicos. Diu també el Confidencial que España pagaría 360 millones de euros más a Europa si Reino Unido da la espantada. Si es produeix el Brexit, ens sortirà cara. Perquè el Regne Unit és un contribuent net de la Unió Europea i, per tant, evidentment, si uns dels que estan pagant no paguen, doncs els altres haurem de pagar una mica més. I fins aquí el repàs a les portades. Gràcies a Joan Sabater per acompanyar-nos, per ajudar-nos a fer este repàs. Fins la propera, que vagi bé el que queda de campanya. Moltes gràcies.